Tota la classe política de les Illes ha lamentat i condemnat els aldarulls viscuts ahir durant la manifestació independentista, on varen resultar ferits un home i dos policies. El delegat del govern, Ramon Socias, ha afirmat que encercaran l'autor. La policia està intentant esbrinar els autors de l'agressió que hi va causar ferides lleus a aquest home. Els fets es varen produir durant la manifestació independentista, en què també varen resultar-ne ferits dos agents. El delegat del govern, Ramon Socias, ha assegurat que s'ha obert una investigació pel succeït, tot i qualificant-la com un fet aïllat. La policia seguirà investigant per tal d'intentar identificar responsables de les ferides sofertes per aquest ciutadà, perquè si vol posar una denúncia pues pugui tenir elements suficients per dur-la a terme. El Partit Popular ha titllat d'intolerables els incidents d'ahir i ha demanat una reflexió als partits que donen cobertura ideològica als radicals. Una reflexió per saber si han de mantenir, després de tant d'anys en democràcia, han de mantenir aquests insults, aquesta manera d'actuar un dia tan important per la ciutat de Palmes. Unió Mallorquina ha condemnat els actes violents d'ahir i ha apel·lat al respecte per les diferències ideològiques. Hem de començar, com a poble, a respectar-nos els uns en els altres i a valorar positivament les diferències ideològiques i les diferències de pensament. El PCM, entès a nacionalista, s'ha afegit a les manifestacions de condemna pels aldarulls. Minimitzaria els fets perquè són uns fets absolutament aïllats que només s'adona entre radicals d'una banda i radicals de l'altra i, per tant, el que hem de procurar és, evidentment, que no passin. En el mateix sentit, s'ha expressat la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol. Totalment lamentable totes aquestes situacions de caràcter una mica violent, no tant per un costat com per l'altre, perquè sincerament la festa de l'estandard i la festa de la recordança d'en Jaume I, el naixement de tot un poble i de pertany a la cultura catalana, jo crec que això hauria de ser un dia festiu i no un dia d'incidents.